Puntí i soc l'autor de capçalera de la Biblioteca de Manlleu. Manlleu és la vila, no poble ni ciutat, sinó vila on vaig néixer, on vaig créixer i on vaig viure fins als 18 anys. Jo crec que d'aquests 18 anys, hòstia, no sé comptar les hores, però probablement una tercera part les vaig passar a la biblioteca, fins al punt que quan els meus pares em trobaven a faltar, trucaven a dos puestos, trucaven o al bar Parramon o a la biblioteca, i en Jordi, digue-li que vingui a sopar. Això passava al bar Parramon i a la biblioteca de Manlleu. I per tant, no sé, em va semblar lògic que quan m'ho van demanar vaig dir que sí de seguida, sense preguntar què. Després vaig preguntar, un cop ja vaig acceptar, vaig preguntar què passaria, em van dir les coses que hauria de fer i em van dir, en realitat el que em va inquietar més que no pas el de ser metge de capçalera, em van dir, farem un altar amb els teus llibres. Vaig dir, bueno, primera no en tinc tants, no? Tinc 4 llibres publicats. Però bueno, després em van dir, no, serà un altar laic i no deixarem que ningú vingui allà a adorar-te. No hi ha ofrenes, Em vaig quedar molt tranquil. I res, doncs molt content això, de formar part del projecte i amb moltes ganes de vincular-m'hi, i serà també una bona excusa per tornar a Manlleu, perquè hi vaig relativament poc, però bueno, i a més he de dir que Manlleu està a punt d'estrenar una biblioteca nova que torna al lloc, perquè diguem, la biblioteca de Manlleu tradicionalment era la biblioteca de la Caixa, que estava a la plaça Fra Bernadí, després se'n va anar a un altre lloc, i ara, molts anys després, torna al mateix lloc, al lloc antic, i per tant serà un orgull i serà superdivertit tornar a la biblioteca aquella on vaig començar a llegir. On vas passar tants anys. Doncs